Marisa Zaragoza continuarà sent la directora de la UPC de Vilanova durant els propers 6 anys. El centre universitari ha acabat el període electoral i Zaragoza revalida el càrrec després de 4 anys. Doctora en matemàtiques, ha estat vinculada a la Universitat Vilanovina des del 1987. Continua oferint uns estudis universitaris de qualitat, la internacionalització, la col·laboració amb l'empresa i el territori i donar més visibilitat als graus que desenvolupa continuen sent els eixos d'un nou mandat que ella mateixa presenta com a continuista. Doncs n'hem parlat amb ella, Marisa Zaragoza, d'aquesta nova etapa i dels reptes futurs de la Universitat Vilanovina. És un dels titulars que els plantegem per aquest 6 de juny, on també mirarem cap al Pla Parcial del Penedès. I és que Vilanova ha presentat una sèrie de suggeriments a aquest pla territorial parcial, especialment pel que fa a les infraestructures de comunicació i de transport públic, i concretament sobre les urbanitzacions periurbanes. Des de Vilanova, però, hi ha una certa preocupació davant una possible vulneració del principi d'autonomia local. Creuen que minva la capacitat de decisió dels ajuntaments sobre l'ordenació del territori. I en política i a les portes de la Constitució del nou Parlament de Catalunya, el vilanoví Santi Rodríguez ha anunciat que no serà a la Cambra Catalana aquesta nova legislatura, tot i haver sortit escollit com a diputat. Rodríguez, d'acord amb la direcció del partit, optarà per mantenir el seu escó al Congrés dels Diputats, una decisió que respon, diu, a l'estratègia del partit de controlar el procés sobiranista des de Madrid. Rodríguez serà el número 4 de la llista encapçalada per Alejandro Fernández, que va obtenir 15 escons al 12è. I una de les imatges del dia, Sitges, que ja ha donat el tret de sortida d'un dels grans esdeveniments mundials de l'orgull LGTBI. Ahir a la tarda començava la Sitges Pride, que espera rebre més de 45.000 persones durant els 5 dies de programació. És la 13a edició de la que es considera una de les 5 grans cites a escala internacional vinculades a l'orgull i a la diversitat de gènere i que està organitzada per l'Associació de Gais i Lesbianes de Sitges. El punt àlgid de la programació arribarà diumenge a la tarda amb la desfilada de la Sitges Parade, on s'hi congregaran fins a 19 carrosses i més de 2.000 participants. I el Castell de Ribes torna a ser l'escenari del Festival Monocicle. Des d'avui i fins diumenge, el festival proposa un ampli programa d'artistes coneguts i alhora permet descobrir nous talents amb una vintena de concerts programats. La final del concurs de Cançó d'Autor serà també un altre dels plats forts del festival. I en esports, l'Albirroja s'ha proclamat campió de Copa del Trofeu Primavera en imposar-se a la tanda de penals a un Cubelles que buscava el doblet després de proclamar-se fa uns dies campió de Lliga. El partit, que un cop més ha posat el punt i final a la temporada del Primavera, havia acabat amb empat a 2 després d'un gol en l'últim minut de Valenzuela pels paraguaians. Avui comencem amb un nom propi, el de Marisa Zaragoza, que continuarà sent la directora de la UPC de Vilanova durant els propers 6 anys. El centre universitari vilanoví ha completat aquesta setmana el període electoral en què es trobava i Zaragoza revalida el càrrec. N'ha estat la directora els darrers 4 anys i, com dèiem, ho tornarà a ser. En aquest procés electoral, la seva i el seu equip ha estat l'única candidatura presentada. A partir d'ara, però, els mandats amb la nova llei universitària seran de 6 anys, de manera que, si completa el segon mandat, haurà estat 10 anys dirigint la institució. Doctora en matemàtiques, Zaragoza està vinculada a la Universitat Vilanovina des del 1987. A finals del 2020, amb la pandèmia com a rerefons, va prendre el relleu a l'anterior director, Frederic Vilà.
continuar oferint uns estudis universitaris de qualitat, la internacionalització, la col·laboració amb l'empresa i el territori, donar més visibilitat als seus graus, continuen sent els eixos d'un nou mandat que presenta com a continuista. La implementació del nou grau ferroviari, la integració urbanística amb l'entorn ferroviari en què es troba, són reptes nous que Marisa Zaragoza assegura afrontar amb optimisme. Entre els dèficits a resoldre, n'hi ha un de generalitzat, la incorporació de nou professorat. Amb aquest segon mandat, el que ens proposem com a equip directiu és principalment apostar per una política de personal docent investigador i personal tècnic i de gestió que pugui fer front al relleu generacional. Això és el més important. Després, lògicament, hem de potenciar, hem de continuar potenciant i visibilitzant tota la recerca que es fa al nostre campus. I aquesta recerca, al potenciar-la, i mostrar-la ha de fer que el territori tingui convenis estratègics aquí amb nosaltres dintre de la universitat. Som molt partidaris i defensors del binomi universitat-empresa. No ens agrada treballar sols. Tenim el talent i el que hem de fer és formar-los amb una qualitat excel·lent i després també aconseguir que aquest talent es quedi a la nostra terra. Com a universitat tenim visibilitat, però penso que s'ha de conèixer exactament i amb precisió el que se fa aquí dintre. Tots els grups de recerca que tenim, quins estudis fem, i que tenim possibilitats també de demanar nous estudis i sempre escoltant a les empreses del territori les necessitats. No? Fer per fer, no. Han de ser coses que interessin a les empreses que tenim aquí, que interessin al territori. I llavors nosaltres ja engeguem tota la maquinària des de dintre, igual com hem fet amb el grau d'enginyeria elèctrica i sistemes ferroviaris, que tan demandat estava per les empreses del sector ferroviari. Tenim com a UPC Vilanova molt de futur i anem molt bé. Nosaltres portem 3 anys petant les matrícules. Ja no podem agafar mai a ningú que vinga de setembre, de selectivitat de setembre, ho omplim tot. El problema, sempre dic, no és l'estudiantat. A mi me preocupa més el professorat. Jo no tinc més oferta que la podria tenir i el vicerrectorat corresponent me'l donaria perquè me falta professorat. Perquè, clar, els enginyers tenen més ganes d'anar-se'n a l'empresa que no de fer la carrera universitària. La carrera universitària és molt complicada, cada vegada més complicada. I Vilanova i la Geltrú ha presentat una sèrie de suggeriments al Pla Territorial Parcial del Penedès, especialment pel que fa a les infraestructures de comunicació i de transport públic i específicament sobre les urbanitzacions periurbanes. Fa uns dies es presentava l'avantprojecte d'aquest Pla Territorial Parcial que recull propostes i aportacions tant als sistemes d'espais oberts com als assentaments i també als sistemes d'infraestructures. Des de Vilanova, però, hi ha certa preocupació davant una possible vulneració del principi d'autonomia local. Creuen que minva la capacitat de decisió dels ajuntaments sobre l'ordenació del territori i, per tant, la capacitat de decisió sobre el model de ciutat. A grans trets, la capital del Garraf es mostra d'acord amb els principis rectors del Pla Territorial, però el document de suggeriments que ha presentat fa una especial incidència en el tractament que fa el pla respecte a un dels grans reptes que té el municipi, la gran quantitat d'assentaments periurbans. Vilanova demana que el Pla Territorial contempli alternatives i mecanismes urbanístics bàsics que permetin, a través del Planejament General Municipal, encarar aquesta realitat social i territorial. En resum, que les urbanitzacions no desapareguin, però que millorin les seves condicions. En l'apartat de les infraestructures es destaca la necessitat de contemplar el desdoblament de la C31, la reconversió de la BB-2115, la millora de la infraestructura ferroviària, concretament de la línia orbital per fases, i abordant la connexió de l'estació actual cap a Roquetes i Vilafranca del Penedès.
També es proposa la transformació de nou sòl industrial per a la creació de nova activitat econòmica, que es contempli el port de Vilanova com a un dels principals espais logístics i comercials i que es tingui en compte com a polaritat espais com la zona universitària de Vilanova i la Geltrú. També posa de manifest el fet que el nou pla territorial no defineix cap estratègia concreta pel que fa a la platja llarga, que continua sent a tots els efectes sòl urbà. Tots aquests suggeriments van ser exposats en el marc de la darrera comissió del Pla d'Ordenació Urbana Municipal, que està treballant en la redacció de l'avanç del nou Pla General per Vilanova i la Geltrú. I encara en clau de territori, la xarxa de negocis de la Cambra genera al voltant de 145.000 euros de negoci a través del grup de l'Alt Penedès i el Garraf. Al setembre del 2023 va començar a caminar el grup de treball del Garraf i l'Alt Penedès, d'aquesta xarxa de negocis Cambra, una iniciativa de la Cambra de Comerç de Barcelona que impulsa comunitats empresarials de tota la demarcació. En els darrers mesos, el projecte ha aconseguit tancar més de 80 operacions a través d'activitats orientades al networking empresarial. També ha permès generar aquest impacte de negoci en el conjunt de les dues comarques, constatant el retorn positiu que genera aquesta iniciativa. La Cambra de Comerç de Barcelona, al territori, vol continuar creixent per esdevenir una comunitat empresarial de referència, en on promoure les sinergies, compartir oportunitats de negoci i impulsar les empreses. La xifra de negoci que portem està en torn d'uns 145.000 euros dels negocis que ens hem anat intercanviant entre la gent que formem la xarxa, que ve a ser unes 80 i pico operacions, val? I el valor global de la cadira que s'estima pel fet de ser membre de la xarxa, el retorn que tu tens per ser membre d'aquest projecte, s'estima a tot el territori en uns 30.000 euros. I a les portes de la Constitució del nou Parlament de Catalunya, el vilanoví Santi Rodríguez ha anunciat que no serà a la Cambra Catalana aquesta nova legislatura, tot i haver sortit escollit com a diputat. Rodríguez, d'acord amb la direcció del partit, optarà per mantenir el seu escó al Congrés dels Diputats, una decisió que el veterà parlamentari i home fort del PP ha definit com a difícil, però que respon, diu, a l'estratègia del partit de controlar el procés sobiranista des de Madrid. Rodríguez era el número 4 de la llista encapçalada per Alejandro Fernández, que va obtenir 15 escons a les eleccions del passat 12M, triplicant els resultats del 2021. Entre els diputats populars també hi haurà una altra representant del Garraf, en aquest cas Eva García, per complementar el treball que vol desplegar el Partit Popular tant a Catalunya com a Madrid. En estos momentos soy diputado en el Congreso y también he sido elegido diputado en el Parlamento de Cataluña. Y hoy hemos tomado una decisión, de acuerdo con la dirección y de acuerdo con el presidente Alejandro Fernández, que ya que el procés catalán se ha extendido a España y en estos momentos está en el Congreso de los Diputados, pues hemos decidido que para estar ahí, para seguir el procés de cerca y lo que ocurre en España, me mantenga como diputado en el Congreso. Así que seguiré trabajando para Cataluña y para todos los catalanes desde el Congreso de los Diputados. The world's best restaurant 2024, sponsored by San Pellegrino and Acapana, is... I aquest és l'esclat del moment en què es donava a conèixer el resultat del que a hores d'ara ja és el millor restaurant del món. És el Disfrutar, el restaurant situat a Barcelona, liderat pel sitgetà Oriol Castro, de la mà de Mateu Casanyes i Eduard Xatruc. Castro ha reconegut que ha estat un moment màgic per ells, ja que diu no s'ho esperaven, tot i que els pronòstics ja semblaven apuntar aquesta primera posició del restaurant co-liderat pel sitgetà, després que l'any passat
passat se situessin ja en segona posició. La llista dels 50 de Best és una de les més prestigioses del món, juntament amb la guia de les estrelles Michelin i, per tant, una de les més preuades i amb més repercussió a escala mundial. El sitgetà Oriol Castro és considerat com un dels millors xefs del món, pel mateix Ferran Adrià, amb qui va treballar colze a colze durant molts anys a la cuina del Bulli, considerat una de les meques de la cuina molecular i d'avantguarda. I a Sitges ja hi ha començat l'activitat d'un dels grans esdeveniments mundials de l'orgull LGTBI, la programació de la Sitges Pride, que ja està en marxa i que espera rebre més de 45.000 persones fins aquest diumenge. Segons dades de l'organització, l'esdeveniment preveu registrar una ocupació de gairebé el 100% als hotels i als apartaments de Sitges. Ahir al vespre ja van donar el tret de sortida de les actuacions que aniran passant per l'escenari situat al Passeig de la Ribera de Sitges durant els següents 5 dies, amb una programació que tindrà un colofó molt clar. La desfilada de diumenge a la tarda a la Sitges Parade, on s'hi congregaran 19 carrosses i més de 2.000 participants, des del Passeig de la Ribera per reivindicar la igualtat i els drets del col·lectiu. 13 edicions se suma ja la que es considera una de les 5 grans cites internacionals vinculades a l'orgull i a la diversitat sexual i de gènere sota l'organització de l'Associació de Gais i Lesbianes de Sitges. També ha estat classificat recentment per la guia de viatges Lonely Planet com un dels 12 millors punts i propostes per celebrar l'orgull a Europa. Enguany la Sitges Parade, sota el lema Sitges Loves You, convida els visitants a mostrar els veritables colors i a reivindicar Sitges com un refugi per a la comunitat LGTBI i una destinació acollidora. El programa de la Sitges Pride també inclou activitats festives, culturals, formatives i gastronòmiques, 45 actes gratuïts, un component musical molt destacat, amb exposicions, networkings, conferències i festes durant el dia i la nit. Cada tarda hi haurà també espectacles i concerts gratuïts al Passeig de la Ribera. I la tercera màscara de Care Santos ha estat el llibre guanyador del Premi Menjallibres que escullen els alumnes de tercer i quart d'ESO dels instituts de Vilanova i la Geltrú. Els altres dos finalistes han estat el llibre Omni de Jaume Valor i Els fills d'Eòdum de Roger Tarrés. Més de 300 alumnes han participat de les votacions del Premi Menjallibres que té la intenció de fomentar l'hàbit lector entre els joves de secundària. Al llarg del curs, els alumnes han tingut la possibilitat de conèixer i conversar amb els escriptors dels diferents llibres que han anat passant per Vilanova per posar de relleu els seus llibres i alhora fomentar la lectura entre aquests joves. La trobada d'avui ha servit també per lliurar els premis del concurs de Book Trailers, on un total de 46 alumnes han presentat fins a 13 vídeos on havien de plasmar de manera breu un petit tràiler d'algun dels llibres escollits. Mireu, els premis que doneu als lectors són els millors de tots. Per mi, ho vaig dir el dia que vaig estar aquí la primera vegada, el premi ja era haver estat aquí i haver pogut conèixer-vos i haver pogut tornar a ser finalista d'aquest premi tan fantàstic, però clar, és que avui torno a ser aquí i m'emporto a més el menjallibres, ni més ni menys. Me l'emporto a casa, l'alimentaré bé, eh? Perquè a casa llibres per menjar no n'hi faltaran. Sabeu que l'objectiu d'aquest premi, d'aquest projecte, és fomentar el gust de la lectura i millorar les competències lectores com a eines bàsiques per l'èxit escolar i l'aprenentatge de l'alumnat. I per 7è curs consecutiu l'hem ofert als centres educatius de la ciutat. I una mica de música també, el Castell de Ribes torna a ser l'escenari del Festival Monocicle. Des d'avui i fins diumenge, el festival proposa un ampli programa d'artistes coneguts i alhora permet també descobrir nous talents amb una vintena de concerts programats. La final del concurs de cançó d'autor serà un altre dels plats forts del festival. La violinista Coloma Bertran farà avui el concert inaugural del Monocicle a 9:45 de la nit. El Festival de Música d'Autor de Ribes manté l'esperit d'escollir amb cura les propostes artístiques amb un escenari i un entorn cuidat. Con todo el percal que hay allí.
ahí fuera sé que... Destaquen divendres els concerts del grup de l'Empordà, Calavento, i el de Dan Peralbo i el Comboi, juntament amb grups del territori, com els garrafencs Últim Cavall, que presenten nou disc, i els Copalotus, també amb nou treball discogràfic. Som molt friquis de la música, som molt melòmans i cada any estem escoltant novetats i coses diferents i gent nova que està tocant. I el que fem és una selecció. Aquest any tenim com a novetat, i el que és superimportant és que tots els grups que venen, uns 20 grups o més, i ni me'n recordo, crec que tots presenten disc. És a dir, tots, del primer a l'últim. A mi m'agraden els homes, però no me'ls puc tragar. Sóc la més xula de l'horta, la més trendy del bancal. Dissabte el monocicle posa el focus en la música tradicional de Marala i les actuacions també de Renaldo i Clara, Venus i Candela Escobar. Diumenge serà el torn d'Alba Armengou i Ròdric, juntament amb el cantautor Cesc Freixas, que actuarà en format d'entrevista-concert. Tots els somnis, que s'acabi el vi, companys. El monocicle manté de nou l'espai Monochics, amb activitats i tallers pels més petits. Dissabte a la tarda es farà la final del concurs de cançó d'autor, entre tres nous artistes que aspiren a formar part del cartell de l'any vinent. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i Tot a l'Esport, patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. Ja ens ho deia el Xavi, que avui la cosa anava de Trofeu Primavera, que ja té campió, l'Albirroja, que es va imposar la tanda de penals, el Cubelles. Xavi, però abans del Trofeu Primavera ens ha sonat la botzineta d'una última hora de Mercato, eh? Sí, senyora. Arrenco per aquí. Sí. Arrenco per aquí, que és el més recent de tot plegat, i a més té a veure amb els dos equips de major categoria que tenim a la comarca, a nivell de futbol comarcal. Cinquè renovat a les files del Club de Futbol Vilanova, és un home de la casa, lateral, central, i pot jugar on vulgui gairebé. Aleix Semur, repetim, després de David López, del porter Albert Alfonso i de Marc López Pulga, juntament amb el japonès d'Issa Sahara. El cinquè nom que ha renovat ja pel Vilanova és, repetim, Aleix Semur, que ha donat el sí a la continuïtat al club aquesta propera temporada, encapçalat a la banqueta per Lluís Macià. I pel que fa a la Unió Esportiva Sitges, dos noms més també. Ahir al vespre coneixíem el de Manu Avalós, el jove migcampista, que repeteix segona temporada al primer equip d'Aiguadols, i l'altre l'hem conegut avui mateix, és Alejandro Pascua, un altre referent del futbol comarcal. I ara sí, tornant al futbol no federat, que aquests dies és el que ens omple i el que ens ocupa, doncs la final de Copa del Trofeu Primavera, que evidentment una temporada menys és la que posa el punt i final aquesta temporada. Ja coneixíem que el Cubelles era campió de Lliga, el Cubelles de blanc en les imatges, i per tant també que optava al doblet, un doblet que finalment no ha pogut aconseguir perquè l'Albirroja es va acabar imposant en els penals, en un partit amb sobretot un gran nom propi, el d'aquest jugador que dona el cop de cap i que avançava l'Albirroja, Wilson Valenzuela, que acabaria sent el gran protagonista i MVP de la final d'aquesta Copa del Trofeu Primavera. Repetim, en principi sobre el paper, el favoritisme era pel Cubelles, que havia guanyat la Lliga, però ja se sap que un partit pot passar qualsevol cosa, i després de 90 minuts molt igualats, el Cubelles té un joc de molta combinació, de molt de talent, l'Albirroja potser una miqueta més directa, finalment la cosa s'acabaria decidint des del punt fatídic. Aproximacions en el conjunt cubellent que acabaven com aquesta, amb la rematada al pal del dorsal 9 de Nico Ivan Latinista, després d'una excel·lent jugada per banda d'Emiliano Brítez, i per jugada bona la que acabaria fent aquí Ernest Joel Ortega, i que acabaria amb un penal. Penal clar, sense protestes, gairebé, de l'Albirroja, que des dels 11 metres, aquí tenim la jugada repetida, gairebé entre els dos li fan tres quarts de penal cada un, i acaba caient a terra Ortega, i des del punt fatídic no fallava, i per tant empatava el partit en la primera meitat Nico Latinista, per un Cubelles que després d'encaixar el gol matiner veia com igualava pel que fa a l'Albirroja. Ocasions també clares en aquest tram final, com aquesta que acabaria fregant el pal, un Albirroja, repetim, que sempre amb el poder aeri de Wilson i amb les transicions ràpides generava perill, que arribaria al descans empatant i que veuria com es posava per davant el Cubelles en l'arrencada de segona meitat. La celebració ja subal de Gerard Martín rep una molt bona passada en profunditat i avançava els cubellencs amb una gran definició.
S'estirava bé el porter, de seguida ho veurem, però el Cubelles s'acabava avançant i, per tant, certificant aquesta remuntada en una segona meitat, que també va ser molt oberta, on perfectament podia haver sentenciat el Cubelles i on també, és veritat, l'Albirroja podria haver empatat abans. I dic això perquè ho acabaria fent sobre la botzina, com diu aquella ocasió claríssima, cop de cap en planxa, que acaba marxant fora, falta directa, excel·lent l'execució de Jorge Ayala, d'un altre clàssic del futbol comarcal, l'ex del Sogorense, del Ribes, etc. I ja, amb la càmera preparada per la celebració a peu de camp, pilota penjada a l'àrea, hi ha una errada del porter, la pesca per si de cas l'Albirroja, i aquí la caça, el de tot el partit, Wilson Valenzuela, per fer el 2-2 i, per tant, per fer esclatar aquest conjunt de referència del Paraguai, que és un autèntic clàssic del trofeu Primavera. Un trofeu Primavera que, malauradament, en els darrers anys ha caigut el nombre d'equips inscrits i que ara mateix no compta ni amb una desena, són 8 els equips que han participat a la Lliga. L'objectiu de l'organització és que tornin fins i tot a doblar el nombre d'inscrits i que n'hi hagi fins a 16. Estem parlant d'una competició que és referent a la comarca. Per tant, tot s'havia de decidir des dels 11 metres i amb més errades de les esperades. De fet, l'Albirroja comença fallant els dos primers penals, però també és veritat que acabaria tenint una miqueta de sort, perquè aquest que acaba anotant el conjunt de l'Albirroja, de Justo Poiche, l'acabaria fent repetir l'àrbitre. Errades i encerts que s'anaven repartint, per l'Albirroja acabarien marcant Wilson, Roque, també el propi Justo i Brisco Antonio Ledesma, i en el moment decisiu els porters que es farien grans, aniríem al desempat. Bona aturada aquí sobre Emiliano Brítez i la sentència. L'Albirroja, per tant, és el nou campió de Copa del trofeu Primavera. El gol decisiu l'acabaria fent Roque Armando Báez per part dels paraguaians. Alegria sobre la gespa i, com dèiem després, doncs el més habitual d'aquesta temporada i després d'aquest partit, que és l'entrega de trofeus i tots els premis, els millors de la temporada. Repetim, MVP de la final de Copa, Wilson Valenzuela, el premi també com a campió de Lliga d'aquest Cubelles, que ha fet una temporada absolutament extraordinària, i per cert, després tots dos equips es tornaran a veure les cares la temporada vinent, perquè el campió de Lliga i el campió de Copa s'enfronten en aquesta Supercopa, que du per nom Jepi Méndez, i per tant podria haver-hi revenja o certificació de l'Albirroja com la bèstia negra dels cubellencs entre aquesta i la propera temporada. Felicitats als uns i als altres per la Lliga i la Copa. Imatges clàssiques de celebració, les que tenim aquests dies. He començat amb un apunt i acabo amb un altre, que també és de molt última hora, perquè la selecció espanyola de bàsquet ha donat la llista de preconvocats per a preparar el preolímpic. T'explico, queden 4 places per anar als Jocs Olímpics de París. Espanya opta una d'aquestes places, i si t'ho estic explicant és perquè en aquesta llista de 22 hi ha Miquel Salvó. Fa 4 dies estava aquí al plató, on veníem a que ens fes una miqueta de balanç. Ell no tenia clar si acabaria entrant a la llista o no de Sergio Scariolo, i el resultat és un sí. La llista és espectacular, amb jugadors NBA com Santi Aldama, com Usman Garuba, i després també amb tots els referents d'Eurolliga i de la Lliga Espanyola, i els jugadors del Real Madrid, Sergio Llull, i a Rudy Fernández del Barça, Àlex Abrines, Joel Parra i Miquel Salvó, que forma part d'aquesta llista. Si al final s'hi queda, perquè ara és per preparar-ho, la competiria del 2 al 7 de juliol. Espanya està enquadrada primer amb un grup amb el Líban, Finlàndia i Bahamas. Els dos millors equips acabarien passant i després a semifinals s'enfronten. Només hi ha una plaça en joc i la selecció espanyola que opta a ella. I amb ella també el nostre vilanoví il·lustre, Miquel Salvó. Molt bé, doncs amb aquesta molt bona notícia, aquesta última hora de Miquel Salvó, Xevi, ho deixem aquí. Tornem demà amb més activitat esportiva, també amb el repàs general a les notícies, a l'actualitat més propera a Canal Blau. Els hi esperem. Que vagi molt bé. Adéu-siau.